Si encara no teniu el llibre de història del Conservatori de Manresa, aquest Sant Jordi teniu l'oportunitat de comprar-lo a la pàgina web del Cursal. En aquest llibre trobareu tot el teatre, tota l'òpera, tota la música, tot el cinema que s'ha fet al Teatre Conservatori en els seus 140 anys de vida. Aquesta història del Teatre Conservatori, construïda a partir del testimoni de desenes de persones, és també la història de 140 anys de la ciutat de Manresa. Teatre Conservatori, 140 anys d'emocions, un llibre que podeu comprar a la pàgina web del Cursal i un 10% de cada llibre venut es destinarà a la lluita contra la Covid-19. Teatre Conservatori, 140 anys d'emocions. Aquest Sant Jordi el podeu comprar a cursal.cat.